A l'hora de prendre la decisió de fer un increment de l'aigua, hi ha hagut un factor que ens ha ajudat i ens ha donat arguments per prendre aquesta decisió, que és que l'Ajuntament de Sitges, des de fa 3-4 anys, no us ho podria concretar, té un conveni amb Solea, que és l'empresa concessionària de l'aigua, per un import de 10.000 euros a fons perdut per part de l'empresa, perquè cap ciutadana de Sitges se li tingui un tall de... Tinc un tall de subministrament per un problema de vulnerabilitat econòmica. Només s'ha d'adreçar a serveis socials i serveis socials fa la valoració, la trasllada a Sorea i Sorea assumeix el deute que hi pugui haver. Ho dic perquè aquí un dels objectius és que ningú en situació de vulnerabilitat pugui... He de dir que amb Sorea va ser fàcil, amb Endesa, amb Texa o amb Gas Natural és més complicat arribar a aquest tipus de convenis.